L'Ajuntament de l'Escala ha invertit 10.000 euros en els treballs de connexió de la bassa de tocar del nou passeig del Rec del Molí amb el propi rec. Quan es va urbanitzar tot aquell sector on s'hi ha establert el supermercat el Lidl, s'habilitava aquesta bassa, però no es va preveure la connexió de l'aigua amb la del rec. De manera que amb el temps, l'aigua embassada s'ha anat empobrint d'oxigen, acabant sent una aigua de característiques eutròfiques. Aquesta setmana s'ha intervingut per revertir aquest problema. La intervenció ha consistit en connectar la bassa amb el rec mitjançant sengles tubs. Josep Bofill, regidor de Medi Ambient i Urbanisme. Aquesta setmana s'han fet els treballs de connexió de la bassa al Rec del Molí. Aquests treballs consisteixen en la instal·lació d'un tub d'entrada d'aigua i un tub de sortida per la regeneració de la pròpia aigua de la bassa, i a més s'ha aprofitat per connectar també un tub que baixa de la muntanya del barri dels Emperadors, que quan plou aigua també ajudarà a regenerar aquesta bassa. Els tubs s'han habilitat just al nivell actual de l'aigua. La gent que pugui veure-ho o contemplar-ho veurà que els tubs s'han posat just a la línia, a la làmina superior de la bassa. Això és degut a que amb la intervenció que va fer l'Ajuntament de neteja del Rec del Molí en el seu últim tram, amb augmentar la secció, el nivell de l'aigua va baixar una mica, i aquest nivell s'ha buscat per buscar, diguéssim, que quan baixi l'aigua de la pluja augmenti el nivell i així no es taponin també aquests tubs de fang. La intervenció executada aquesta setmana havia estat reiteradament reivindicada en l'apartat de pregs i preguntes del ple de l'Ajuntament.